Altiu el Senyor, que n'és de bo, perdura eternament el seu amor. Que respongui la casa d'Israel, perdura eternament el seu amor. Que respongui la casa d'Aaron, perdura eternament el seu amor. Que responguin els que veneren el Senyor, perdura eternament el seu amor. Enmig del perill vaig clamar al Senyor, i em va escoltar i me'n va treure. Tinc el Senyor a favor, res no em fa por. Els homes, què em poden fer? Tinc el Senyor a favor, ell em defensa, veuré caure els enemics. Més val emparar-se en el Senyor que posar confiança en els homes. Més val emparar-se en el Senyor que fiar-se dels poderosos. Amén. Amén. Exaltemos el Dios, os alabado al ser primer. Gloria, gloria, gloria venga del Señor. Gloria, gloria, gloria venga del Señor. Gloria en el teu nom, gràcia i amor. Exaltemos el Dios, os alabado al ser primer. Estem ara en el nostre temps de reflexió bíblica i és la nostra pregària que la paraula de Déu sigui percebuda pels nostres cors. Avui compartim un text de l'Evangeli que és inabastable per un sol sermó, però intentaré transmetre-vos allò que penso que el text ens ve a dir avui. El sermó, tant com el text, comencen o giren al voltant d'una pregunta que li dona títol. Qui dieu que sóc? És una pregunta cabdal, una pregunta que Jesús fa als seus deixebles, una pregunta que encara avui hauria de ressonar en el nostre interior. Jesús demana als deixebles per la identitat que la gent li atribueix. Alguns diuen que pot ser Joan el Baptista, Elias o algun altre profeta. Però Jesús mostra un especial interès per la resposta dels seus deixebles, de la seva comunitat. Mireu, Jesús és un personatge històric, d'això no hi ha dubte. Hi ha molts historiadors de l'antiguitat que fan constar l'existència de Jesús de Natzaret. Ell, podem estar segurs, que va caminar per les terres de Galilea i de Judea.
Ara, la pregunta cabdal és intentar veure quina identitat tenia aquest Jesús, quina petjada va deixar, com ens afecta avui aquest Jesús. En definitiva, a qui veus tu en la figura de Jesús? La pregunta de Jesús ens permet apreciar en aquest text tres aspectes d'aquesta narració. La resposta, el deixeble i la comunitat. Però abans de continuar, donarem lectura al text i mirarem d'extreure els seus ensenyaments. Diu a l'Evangeli de Mateu, al capítol 16, verset 13, al següent. Jesús va arribar a la regió de Cesarea de Filip i preguntava als seus deixebles: «Qui dieu la gent que és el fill de l'home?» Ells respongueren: «Uns diuen que és Joan Baptista, d'altres Elias, d'altres Jeremies o algun dels profetes». Ell els pregunta: «I vosaltres, qui dieu que sóc?» Simó Pere respongué: «Tu ets el Messies, el fill de Déu viu». Llavors Jesús li va dir: «Feliç de tu, Simó, fill de Jonàs, això no t'ho ha revelat ni la carn ni la sang, sinó el meu Pare del cel. I jo et dic que tu ets Pere, i sobre aquesta pedra edificaré la meva església, i les portes del reialme de la mort no la podran dominar. Et donaré les claus del regne del cel, tot allò que lliguis a la terra quedarà lligat al cel, i tot allò que deslligis a la terra quedarà deslligat al cel». Després va manar als seus deixebles que no diguessin a ningú que ell era el Messies. Com us deia, aquest text dona per molt, té molta cosa que comentar, però m'agradaria que la pròpia narració ens donés aquells punts més importants per avui. I m'agradaria que ens fixéssim en la resposta que rep aquesta pregunta, qui dieu que sóc? Que ens fixéssim també en la figura del deixeble que agafa el protagonisme i que també ens fixéssim en la comunitat com a tercer aspecte d'aquest text. De manera que m'agradaria ocupar-me d'aquest primer aspecte, la pregunta de Jesús que ens permet apreciar la resposta que es dona. La pregunta és presentada amb un vosaltres qui dieu. Està adreçada als deixebles. És una resposta que respon l'apòstol Pere, el deixeble Pere, però en representació de la comunitat de deixebles. La resposta de Pere és una confessió completa del concepte cristològic que habitava en la ment dels cristians, als que estan adreçats a l'Evangeli de Mateu. Si ens fixem, aquesta mateixa escena que hem llegit la tenim en l'Evangeli de Marc i en l'Evangeli de Lluc. En tots altres dos, la resposta és molt més breu. A Marc, la resposta de Pere serà: tu ets el Crist, tu ets el Messies. A Lluc, la resposta de Pere serà: tu ets el Crist de Déu, el Messies de Déu. En canvi, Pere, en boca de Mateu, dirà: tu ets el Crist, el fill del Déu viu. I és que la menció de Déu viu és una expressió cabdal per qualsevol persona que s'identifiqui amb la identitat del poble jueu, amb els valors del poble jueu. El Déu viu és el Déu que està per davant i per darrere, a la dreta i a l'esquerra de la història d'aquest poble. Podem llegir un verset a Deuteronomi 5:26 que diu: perquè quin home podrà continuar vivint després de sentir com nosaltres la veu del Déu viu, que li parla des del mig del foc. Des de molt de l'inici de la història del poble jueu, el Déu viu és el Déu
únic que té el protagonisme per ells. Reconèixer que Jesús és el Crist per part d'un jueu, per part d'un creient que provingués del judaïsme, reconèixer que el Crist, que Jesús és el Messies del Déu viu, és reconèixer que Déu ha fet un moviment definitiu a la història de la salvació. El jueu que escolta i afirma això no es pot quedar igual que hi era abans. S'ha de moure, ha de moure fitxa, ha de moure l'amplada de la seva tenda, ha d'obrir-se a un concepte de Déu més ampli i a una missió encara més ampla que abasta tot el món. Aquesta paraula llegida en el si de la comunitat cristiana de l'any 80, després de Crist, és mostrar el tret identitari més important de la comunitat de creients. Recordeu que parlaven de la comunitat dels anys 80 com una comunitat atribulada, probablement exiliada, probablement en soledat, probablement marginada i també en moltes ocasions perseguida. D'alguna manera, la fe que estava defallint en aquesta comunitat és una fe que s'ha d'afermar en la identitat del Crist enmig de les seves vides. Nosaltres no podem diluir el fet que la comunitat cristiana pot parlar moltes coses en el nostre temps que ens toca viure, però la més important que té a dir la comunitat cristiana és que Jesús és el Fill de Déu, és que Jesús és Déu amb nosaltres. Aquesta afirmació no serà una afirmació que ens la ha pogut ensenyar ningú, ni car ni sang ha estat ha pogut ser la causant d'aquesta revelació, sinó que ha sigut el mateix Déu qui ha fet aquesta revelació a les persones. Per tant, la pregunta no és una qüestió similar a la de poder adquirir un coneixement, poder donar una raó doctrinal o poder fer una adhesió amb un like o amb un m'agrada en qualsevol afirmació que trobem per les xarxes. Quan diem que Jesús és el Fill de Déu, estem fent una afirmació des de la consciència. És una afirmació des de la realitat nostra, única i personal. És molt més que afirmar alguna cosa intel·lectualment. Una afirmació com aquesta afecta a l'orientació de la teva vida i de com la invertiràs. La societat romana, que és el context d'aquestes paraules escrites per l'evangelista Mateu, era una piràmide de poder rígida i potent, que podia aplastar qualsevol força que se li contravengués, i podia enfonsar el cristianisme, com ho va intentar fer en diverses ocasions, i ho podia fer aixafant els cristians. Identificar a Jesús amb un personatge destacat, com podia ser Joan el Baptista, qualsevol profeta, et podria donar una noció d'importància. Però veure a Jesús com el fill del Déu viu, com el fill del Déu amb nosaltres, era situar-se per sobre del sistema. D'alguna manera, era situar-se com algú invencible, com algú que viu i respira en un altre àmbit. El sociòleg Zygmunt Bauman ha definit la nostra societat com una societat líquida que ha posat un punt i final a l'era de compromís mutu. Avui no tenim una societat rígida com la romana que aplasta d'una manera tan demoledora, sinó que tenim una realitat líquida que d'alguna manera, d'alguna forma, ens dilueix. La nostra fortalesa serà la mateixa. Veure en Jesús una realitat irrenunciable i transcendent. La resposta que fem nosaltres a la pregunta de qui sóc jo per vosaltres serà també una resposta que afectarà a la nostra identitat i que ens farà ser identificats o no com a deixebles de Jesús. La pregunta de Jesús, per tant, ens permet apreciar el deixeble del que la història ens parla. L'Evangeli de Mateu té molt d'interès en mostrar-nos a Pere com un deixeble destacat, com a un puntal per la idiosincràsia d'aquella comunitat. Pels lectors d'aquest Evangeli, Pere ja era mort i recordat com a model i apòstol de Jesús. De la mateixa manera que Pere representa la veu dels deixebles, en ell la comunitat estarà representada. Simó serà anomenat Pere, representarà la base, el roc, la pedra sobre la que es fonamenta els deixebles i la comunitat de deixebles. Pere és roca fonamental precisament per lo que diu, per la seva confessió del Crist. I amb ell, els deixebles que confessen el mateix seran també
roc i pedra de la comunitat. Amb ells la comunitat sobre la base del Crist serà la comunitat enfortida davant de les dificultats. El deixeble màrtir Pere és model i exemple en funció de la seva confessió, en funció del que diu del Crist. No? Per als cristians atemorits, cansats i dubtosos per aquella església provada del primer segle, Pere serà força i claredat. Però a l'Evangeli de Mateu, Pere no només és força i claredat, Pere és encara més coses. Mireu, a l'Evangeli de Mateu, Pere és l'home de la poca fe que s'enfonsa a l'aigua, com vam veure en el capítol 14, quan caminava sobre l'aigua. També Pere és l'home creient que veiem aquí i que és felicitat per Jesús. En aquest mateix capítol, Pere, una miqueta més endavant, per evitar la mort de Jesús o intentar evitar-li patiment al mestre, Pere serà tentació per Jesús, i Jesús l'anomena com Satanàs, una menció molt forta per ell. I al final de l'Evangeli, Pere serà el que fuig, el que nega a Jesús, el que segueix a Jesús, ens dirà el text, de lluny. De tal manera que Pere no només és força, sinó que també és feblesa. És creient i és l'home de la poca fe. Segueix de prop i segueix de lluny. Confessa a Jesús però també el tenta. Pere és com els primers lectors de l'Evangeli. És com un de nosaltres, tant creients com pastors. Nosaltres podem ser com ell, podem ser força, reconeixent també la nostra feblesa. La fortalesa de la pedra, la fortalesa de la fe en Jesucrist ens reforça com a deixebles enmig d'un món que mira la fe cristiana com una realitat superada. El deixeble serà solidesa i també serà contrast en la societat en la que viu, com nosaltres que vivim en una societat canviant, descrita com a societat líquida, com dèiem, que pot engolir d'alguna manera la roca sòlida. El deixeble es reconeix empoderat en Jesús, no perquè siguem millors, no perquè tenim més o millor ciència, sinó perquè tenim la força del Crist, del Déu viu amb nosaltres. El deixeble pot navegar sobre el líquid i ser referència sòlida. Bauman dirà que aquesta societat té un compromís de butaca, s'ha acostumat a navegar les xarxes i difícilment s'aixeca del seu puesto còmode per implicar-se més enllà a la seva vida. La fe cristiana avui és una crida a assumir aquesta fe en Jesús i aquesta participació i compromís social d'una manera personal, com a deixebles, compromesos amb els valors més apreciats per l'Evangeli, com són l'amor, la fe, l'esperança, la justícia, la pau. No som víctimes només de la societat, també som corresponsables d'aquesta societat nostra i hem d'intentar transformar-la i fer-la més aposentada en el fonament del Crist. La resposta compromesa a la que ens crida aquest text reclama el compromís del deixeble a nivell personal i això ens portarà a la realitat comunitària de la que també ens parlarà el text. La pregunta o respondre a la pregunta de Jesús ens permet apreciar el valor de la comunitat en aquest marc de reflexió. Mateu serà l'únic dels evangelistes que fa servir la paraula església o assemblea. Únicament surt 2 vegades en els evangelis i ho fa en l'Evangeli de Mateu. I ho fa per referir-se a la comunitat de creients. En aquest evangeli no tenim cap referència jeràrquica a la comunitat de deixebles. Qualsevol manera de funcionar és dintre del funcionament comunitari fraternal. És una identitat on la única autoritat està en el Crist i la tenim a la base, com a fonament. És un fonament en el Crist que fa créixer la comunitat com un edifici, com una casa de Déu. A aquesta comunitat representada en Pere se li donaran les claus. Les claus se donen a la comunitat que confessa que Crist és el Fill del Déu viu. I no són claus que obren i tanquen, sinó que lliguen i deslliguen. I aquesta és una expressió que m'agradaria explicar-vos-la molt ràpid, perquè la feien servir els rabins per interpretar la llei. D'alguna manera el rabí el que feia era lligar i deslligar a l'hora d'explicar la llei
lligava i deslligava allò que ja estava lligat i deslligat en l'àmbit de Déu. Per això que quan estem parlant de lligar i deslligar aquí és que estem d'alguna manera regint-nos pels valors del regne que estan conclosos i complerts en l'àmbit de Déu, però aquí estan encara per fer. Lliguem i deslliguen quan ens fem funcionar pels criteris del regne de Déu enmig de la nostra vida i de la nostra societat. La comunitat sobre la base ferma del Crist no cedirà a cap àmbit de l'amor. Aquí es fa menció a l'Hades, a l'abisme, aquell indret on habita l'amor i on habita l'absència de la presència de Déu. I d'alguna manera ens està dient que l'àmbit comunitari no s'enfonsarà cap a l'abisme, no s'enfonsarà cap a l'amor. La comunitat és un espai que no ha de fer concessions a cap tret identitari de l'amor, sinó que és un espai de vida on l'amor no la podrà dominar. No vol dir que no hi hagin lluites ni sacsejades, però sí apunta a que la realitat de l'Església transcendirà i serà perenne a l'àmbit terrenal. I això, germans, dir-lo a l'any 80 era una cosa, però si ho podem dir a l'any 2000, realment és que alguna veritat estava dient, oi? Després de tants anys en els que l'Església i la comunitat cristiana s'ha mantingut. Una de les coses de les que es lamentava Zygmunt Bauman era del que ell ha anomenat el precariat de la societat. Ell dirà que la societat nostra té una classe social que és la del precariat, tot un sector social que viu en precari i que cada vegada és més gran. Es queixa fins i tot de que el sistema ha fet que la classe mitjana, que podria exercir certa pressió a les classes dominants, ha estat absorbida per la societat, per la classe precaritzada, pel precariat, no? I que d'alguna manera això és una estratègia per dominar a les persones, no? Així, d'alguna forma, són més governables. Això és el que vam poder veure en la història d'Israel, el que va fer Faraó amb els israelites. Què va fer per dominar-los? Per intentar posar el seu domini sobre ells quan estaven obligats a construir totxos. Els hi va treure un dels components. Només els hi va deixar el fang i els hi va treure la palla. D'aquesta manera trigaven molt més en fer la feina. D'aquesta manera estaven treballant a precari, tenien menys rendiment, estaven més ocupats i fins i tot si es havien de barallar amb algú, es barallaven entre ells, no? La comunitat creient és un espai de fraternitat, no és un espai de conflicte, no és un espai de lluites, és un espai de militància pel regne. Però és un espai també que no es desentén del patiment de la societat, no es desentén del precariat amb el que li toca conviure. La comunitat cristiana dignifica i omple de força a aquells als que el sistema opressor buida de força. El Crist empodera el deixeble i fa més forta la comunitat. La comunitat es nodreix de força i vigor per anar a contracorrent si cal. La comunitat es fa força per ser contracultura, per suportar la rigidesa del món i per saber moure's sobre la seva liquiditat, si és el cas. Germans, per sintetitzar una miqueta i concloure aquesta reflexió, m'agradaria acabar compartint amb vosaltres que cada generació té les seves lluites i el món ha canviat molt en 2000 anys. La nostra generació té de fer-se la pregunta: qui és Jesús per tu? Una pregunta que fins i tot s'ha de respondre en el si de la comunitat creient, perquè hem de renovar la identitat que Jesús té a les nostres vides. L'Evangeli ens mostra a Jesús, al Crist, el Fill de Déu, i vol despertar i renovar la nostra fe en ell. La nostra resposta de fe marcarà la nostra militància en el regne de Déu, que va canviant les coses amb les que vivim i compartim. La resposta ens fa deixebles, amb més o menys fe, amb més o menys força, amb més o menys feblesa, però empoderats i enfortits
en el Crist, en el Déu que és el Déu amb nosaltres, en el Déu que lliga i deslliga les coses, en el que ha connectat la realitat terrenal amb la transcendència i el seu regne. La comunitat de deixebles té estabilitat en la seva identitat cristiana i en la seva fe. Aquest és el camí per persistir en el temps, per seguir sent espai de vida i no desfigurar-nos, toqui amb qui ens toqui viure o conviure. La nostra idea de Jesús canviarà la nostra manera de pensar i de viure. Recorda que la reflexió d'avui va sobre